Des del Col·legi de Gestors s'ha pensat en proposar algunes mesures que afavoreixin aquestes pimes davant de la situació d'incertesa en la que es troben? Sí, nosaltres, primer que res, de les empreses que nosaltres portem en general, coneixem molt la seva estructura i la seva situació a nivell de treball i economia, no? I el que hem demanat, sobretot, intentin aplaçar uns gastos fixes, com són els pagos de lloguer. Sí. Amb la qual han d'arribar a acords amb els propietaris dels locals per poder aplaçar o reduir el que és la quota que es paga mensual de lloguer. I després també aplaçar impostos, que és el que hem fet i que continuarem demanant, perquè també hem demanat inclús aplaçar l'impost de renta. Feu la tasca de mediadors d'intentar arribar a l'acord, no?, entre aquestes empreses i propietaris. Sí, sí, bueno, sí, nosaltres els diem que un dels casos que haurien d'intentar reduir o ahorrar-se o aplaçar són gastos fixes. Un dels gastos fixes més importants per un empresari és els lloguers que paguen dels seus establiments i locals.